et deuen dir Katie, oi? I què? Com et va amb els Yankees, nena? És que... et trobo tant a faltar. Hola, Katy, sóc la Doris. Mama, que no has de sortir amb aquell? Ja no sortim. Au, va, anima't. No fèieu bona parella. Com et va amb la família? Espero que siguin demòcrates. Mama! Nils, vine, digues hola a la Katy. Continuem, doncs, a veure. Resulta que la mare ha tallat amb el terrorista albanès i ara està en aquella fase de ho superarem amb bona cara. Què hi farem? Ei, no saps el greu que em sap. De debò que vius amb una família nombrosa? Ostres, quin pal. Cuca, que vens o què? Ja la sents? Fins després. Adéu. Apa, anem. Oh, Katy, l'únic que m'agrada dels paios de la mama és que cada vegada que trenquen anem al xinès. Bona nit. Bona nit, Schneider. Serem 6. Doncs endavant. 1, 2, 3... Qui vindrà? Un amic. Que no havíeu trencat? I d'on ho has tret, tu, que hem trencat? Abans has dit que ja no sortíeu. No és res seriós, oi? Com vas, tan pentinat? Mama! Doris! És l'albanès? Lina, ara respira fondo i elimina aquesta agressivitat. Mitin. Nils! Hola, Jagma. Hola, Chem. Aquest és en Nils i ella és la... Lina! Ja ens coneixem. Gairebé. Te'n vas tan de pressa quan arribo? La veritat és que ho faig per no familiaritzar-me amb els amants de la mare. Així el comiat no és tan dur. Està nerviosa perquè és la primera vegada que surt de casa. Que nits de divertida. Hola, em dic Lina. Jo ja, amor, que la sigui amb tu. Qui ha de ser amb mi? A mi, tios, digueu-me Chem. Ja saps que no m'agraden els xinesos que donen cos. És un clixé. Ambulant. Au, anem per feina. Trobo que me'n va fer tanta harmonia. Nens, us hem de dir una cosa. Zuzuka, si Vicenzo li mequis tu. Això era albanès? Ei, que te'n fots o què? Això és turc, tia. S'eliminer. En Mitin i jo La Doris i jo... ja fa més d'un any que ens coneixem. Sí, fa més d'un any que ens coneixem. Caram, un any. Sí que sóc bona ignorant-lo. Bé, doncs... Escolti, per mi un número 34 i una Coca-Cola, gràcies. Hem decidit viure junts. Però... El 34 agafes? Au, ja ho he dit. Va. Et trobes bé? I tant! Se'n va viure amb un paio i a mi no m'ha preguntat res. Què hi farem? És la guerra. Jo era feliç. Abans que la mare s'enamorés i em destrossés la vida. I ara som una família nombrosa. I la veritat és que per mi no calia. Turc per principiants. Tu ja ho sabies, que se'n volien a viure amb uns desconeguts. I no li vas dir res? Si a ella li agrada, què volies que... Sempre et deixes embolicar. Ja tens 13 anys, que no tens personalitat. Sempre et porten per on volen. Jo, què vols que et digui? Ja estem bé tal com estem. Tu, la mama i jo. Els penso aigualir la festa. Aquest desgraciat tocarà el 2 de seguida. Saps per què no t'ho va dir? Perquè només penses en tu. Què dius ara? Això no és veritat. Si ara li espatlles, serà culpa teva si als 60 anys encara està sola i ha d'anar a teràpia. És terapeuta. I anirà igualment a teràpia. Que no l'estimes. Esclar que l'estimo, i tant! Per què ho dius? I si ho demostressis, per variar una mica? Sempre em toca a mi afluixar. Sempre cedeixo jo, sóc la tova de la família. No ploris. Això no té futur, i jo ja ho sé des d'ara. Digui el que digui, no ho pensa de veritat. Sí. Mama?
Pare, germans, per nosaltres, els Schneider i els... Osturk. Mitin. Pels Schneider i els Smokes. Salut. Gràcies. De res, mare. Jennifer. 3 setmanes. 3 setmanes i ja haureu trencat. Que ja han posat carn de porc en aquest plat. Estic segura que sí, perquè a la carta he vist que n'hi ha. Vull que em portin un plat sense estrenar. Soc musulmana. És una religió. Sí. 2 setmanes. Estic desesperada. 2 setmanes. I la mare no en té cap de nou. I el terrorista albanès, que ara resulta que és un comissari turc, encara no l'han matat d'un tret. Sí, finalment anirem a viure amb els turcs. Oh! Au, va, fem el ritual. Ostres. El cercle no. Som tots al mateix nivell. Parlem de les nostres pors. I deixem-les aquí, en aquest pis. Tinc por que canviï tot. Tot el que m'importa. T'estimem i mirarem que no canviï res del que t'importa. Tinc por de no satisfer en Mitin. Sexualment. Oh, Oh, mama! quin Aquest fàstic. exercici no funciona amb adolescents. És preciosa. Sí, i tant. Quin forat. Aquesta casa m'encanta. No pot ser, jo no puc haver sortit d'aquesta dona. S'acosta la bòpia. Benvinguts a la dictadura. És investigador. Diu que només que trobi un pèl del pubis ja descobreix el culpable. A tu no et descobriria, doncs. Diries que té pèls a l'esquena? Ei, què passa? Tots els tubs en tenen. Creus que la mama els hi apaita? Tu pensa en el pla. Fase 1. Fer-nos amics dels nostres germans i d'en Mitin. Però no li penso dir papa, eh? Per què no? A mi sí que m'agradaria. Papa, que bé que sona. Com a la televisió, oi? Nils, és que a més de ser burro, no intentes ni dissimular-ho. I després ve la fase 2, convertir-nos en una gran família. I estem vivint junts! Sí! T'estimo. La teva filla és molt agressiva, oi? Sí? No, fa cara d'estar contenta. Però mira quina pinta. On va vestit d'aquesta manera? Ei, jo flipo, Jamur. Tot marca no t'hi fixis. I tot cumba, quin mal gust. Ei, guai el xandall. Sí, tia, com mola aquest jersei. Doris, no, Doris, prou! No, prou! Ei, em sembla que t'has d'afaitar, eh? Ecosistema família? Ah, sí, me l'ha regalat una companya de feina. Ni me l'he mirat encara. A veure... Ah, És que és la primera família de veritat que tinc i vull estar preparada. En un sistema social amb 6 membres hi regeixen lleis. aquí l'única llei que val és la de... T'estimo. Ets tan cursi. Sí, és per això que et torno boja. Només et fa cas perquè està en plena crisi dels 40. No t'ofenguis, Meeting, però... Si la mare fos un home, tu series un Porsche. Què, nens? Ja sabeu on dormireu? No, però... Ho mirarem ara mateix. Marona. Ei, vigila! Oh! Aquesta és la meva, que dona a l'est.
S'ha de dormir cap a l'est. Respira fondo, aquesta és la teva. Per fi una mica d'intimitat. Doncs mira, haurem d'aixecar una paret. Doncs aixeca-la. Aviat, aviat. Però així us podreu conèixer més de pressa. Oi, Cuca? Aviat? Quan? Mai. A la merda la meva intimitat, Katy. Seria un motiu perfecte pel primer assassinat. Però la fase 1 és anar en to de pau. Tu no trobes que és molt divertit? És com si anéssim de campaments. Els adolescents van de campaments per practicar sexe i drogar-se. Gunaiden. Llamur, que t'has tornat a dormir a l'estona. Gunaida. Li fa pessigolles per despertar-la? Això cada vegada és pitjor. La família feliç en turc. Prou! Pobre de tu que em toquis. Perdona, només volia ser simpàtic. Bon dia. La fase 1 va bé, eh? Sí, dormo al costat de l'Ian Meeting em volia fer pessigolles. A mi també, quin fart de riure. Algun dia trobaran un remei per aquesta malaltia. Què, patates? Bon dia, Reis. Bon dia. Bon dia, Chem. Ostres, no fotem! Que es pensa que som en una platja nudista o què? Com m'empipa quan es fa la progre. Ei, tia, hi ha unes quantes regles que hauries d'aprendre. Som al meu carrer. Al meu barri. Al meu territori. Que em vols vendre un terreny? Turc per principiants, lliçó 1. Ara som germans. I ets responsabilitat meva. Ei, Chem, si vols parlar amb mi, canvia de to, tio. Doncs t'ho repetiré. Faci el favor de tapar-se una mica, senyoreta Schneider, perquè si no em sentirà. Passi-ho bé. Imbècil. Morda! Nils, té, xai. Gràcies. Apa, me'n vaig a la consulta. Adéu. Aprofiteu les vacances. I l'esmorzar? Tens la cuina darrere pel que et calgui. La nevera és molt fàcil d'obrir. Adéu, videta. Adéu, bidona. Dni parabas disfundik. I mekiek mazdini bilibinjar. Sí, Chem. Tens tota la raó. La Doris està preciosa avui. Ai, Chem, que ets maco. Però on som? A Alemanya, a Alemanya. Au, va, vine a ajudar-me a la cuina. Haig d'anar a treballar. No li poses fàcil, eh? La carrera en comptes de la casa. Oh! On diaroi, quina cremada! No sé per què ho haig de fer tot sols. Em sembla que algú està jugant amb foc. Però què fots, tia? Alemany per principiants, lliçó 1. La senyoreta Schneider fa el calirota. Això ho fas per provocar-me. Si et veuen els veïns ja t'ho trobaràs tu mateixa. Sí, esclar, Erkan. Ara només has de dir que si em violen serà per culpa meva. Tot això de la castedat són excuses d'uns quants turcs reaccionaris de merda que no volen que les seves dones s'emancipin. Sempre xerres tant? Perdona, és el que passa quan s'és intel·ligent. Em
sento feminista radical. Però si ho havia endreçat tot. Allà hi ha un cadàver. La mama fa el sopar. Mama, no ens facis això, tingues pietat. Què? Que no faci què? Doncs farcir el gall d'indi amb col no queda bé. Sí, dona, i tant! Doncs amb què es farceix un gall d'indi, si no... Sí, digues amb què es farceix, mama. Pomes. Amb pomes. Vermelles. Pomes? Mama, t'ha quedat boníssim. Que et sorprèn o què? Deies que no sabies cuinar. És que no en sap. Tu no em coneixes, Cuca. Els 16 anys de menjar ràpid deuen ser imaginacions. Perdona, mama. Què? Què heu fet durant tot el dia? Ja us heu tret el carnet per la piscina? Cafè, té, cacau. També hi ha galetes. Un pastís molarí. Gem! A la meva mare no li has de dir què ha de fer. Per què no? Li ve de gust un pastís, és ben normal. Ei, i amor. Tu què li demanes? Que tot torni a ser com abans i que us n'aneu. Doncs records i demana el mateix per mi. Et caic tan malament com tu a mi? Diria que sí. La veritat és que sembla que estiguis una mica sonada. Tot el dia amb la meca amunt i avall. Nazi. Mama, ja estic a punt. És dimecres. Podem fer un cafè abans d'anar a la consulta. És que ara només treballo a la tarda per poder cuidar la casa. Mira quins pastissos, ja milloro. Poder cuidar la casa és de dona realitzada, això. Dia, Alemanya! Tu, què li has fet a la meva mare? Oh, caram! Gràcies. Què voleu res al súper? Sí, que em tornin la meva vida. Quines vacances. On trobes Itàlia, Turquia i Grècia tot junt? Només a Alemanya. Que em deixes gronxar una mica. James, ets tan mascle. I tu tan emancipada. Tu mateixa ja t'ho trobaràs. Alemanya. Au, va. I ja va. I no tartamudegis. Té. Què vols? Hola, em pots posar un shawarma vegetarià, sisplau, sense ceba i amb la salsa poc picant i sense ell? I tant. Ei, nena, que ets nova al barri. Ets al meu territori i em sembla que encara no ens coneixem, oi? Au, deixa'm! Què et passa? Per què no? Aquí el tens. Gràcies. De res. On vas? Deixa'm estar! Jo vaig tirant. Sam! Però per què tens tanta Que pressa? has cridat el teu germà? Sí, recoll, esclar que sí! Que és parenta teva, aquesta puteta? Què has dit de la meva germana? Que vols que m'enfadi? Ho vols, eh? Havíem quedat que la cara no. Perquè sembli més real. D'acord. Au, fot al camp! I que no et torni a veure el pèl, cap de cony! Nina. No sé per què m'hauríem fet aquest. Si tu no... Gràcies. Au, tranquil·la, dona, de res. Xai al curri. No remugues, que estàs malalta. No us sembla que sigui xai? Sí, és el que he comprat. El xai és més tendre. Què és, pollastre? Vaig a buscar una mica més de llimonada. No, no té gust de pollastre. Les he trobat en una caixa. Són les fotos de l'excursió amb en Costa. Però si és el de... El coneixes? Mira que n'ets de desgraciat, ets un malparit! N'estic fins als ovaris! Mama, la fase 2 s'ha acabat, no serem mai una família, que em sents? Merda!
No pot ser, ens hi han posat porc. Però tu saps que t'estimo i és per això que ho haig de fer. Què es va d'ella? Recoi, que no ho notes, què és? Ho ha demanat el tailandès, com sempre, no sap cuinar, no li agrada. I sempre ha treballat al matí i a la tarda perquè és la seva vocació. És lliure, que no ho veieu? És una persona lliure. Tu l'obligues a fer coses que no li agraden gens. Me'n vull tornar a casa. Baba, era... Jamur! Jamur, neteja-ho! Però què passa? Reina, el pis ja està venut. Vas dir que no canviaria res. I era mentida. Ha canviat tot. Tu i tot. Em dones la raó. De vegades ens equivoquem per voler-ho fer tot bé. Però és que abans no ho feies tot bé. Perquè sabia que Nils i tu sempre m'estimaríeu, encara que no fes el sopar o que no tingués temps per vosaltres. Sí, ja ho sé. Ho has fet tot per ell. Potser sí. Jo ja no ho puc aguantar més, d'acord? Vull que tot sigui com abans. Reina, potser ens hem desviat una mica, però jo diria que a partir d'ara intentarem ser com som. Si som com la nit i el dia. Són com un ramat d'animals. Això sí, mengen junts, dormen junts. Quan fa fred i estàs sol, els animals et poden fer feliç perquè t'escalfen i et fan companyia. Per això, ja hi ha la calefacció i la tele. D'acord, si és el que vols, deixem-ho estar. Encara que jo l'estimo. De debò és el que vols? No cal que facis comèdia. No et puc aguantar quan fas això. Bé que funciona, doncs. Molt bé. Nois, d'ara endavant tots tindrem en compte que tots som diferents. La Doris continuarà sent la pitjor mestressa de casa del món perquè és d'ella de qui em vaig enamorar. Tornarà a fer jornada completa com abans. I des d'ara tothom m'ajudarà a casa. I tu el primer. Lina, no et cal un pare. Ja ho he entès. Però, sisplau, no em segueixis tractant com un criminal, perquè sóc policia, i dels bons. Ja hi som. No sento res. Potser una mica d'escalfor. Escalfor? Merda, que m'ha vist algú. Au, tornem a començar. Jo sóc la Doris. Ara sí, fase 2. Nils? Nils. Lina. Doris. Què? Fem la primera foto de família? No deveu voler documentar aquest infern, oi? Ja sé que demanar perdó és de nenes, però... que em perdones. Mai de la vida. I així és com Ja continua. us heu fet amigues? I ara? Té nòvia! Mira què he trobat. Xing? Com és que no ens ho has dit, que tens nòvia? Nòvia? Tens nòvia? I quan li pagues? Vaja, sort que m'havies promès que ho intentaries. Ja veig que m'estimes. No comencis. Perdona, és que és l'únic aïllant que tinc.